que aquí hi ha una persona que ha actuat, jo crec, amb molta responsabilitat, que és el Pep Guardiola, però potser altres no estan actuant amb la responsabilitat que caldria. Clar, si jo em pregunto una cosa, us imagineu que les eleccions... I entenc que cadascú lluiti amb les seves armes, perquè és normal. És normal que cadascú utilitzi les seves armes. Sí, però hi ha una cosa que tampoc no m'imagino, que és l'escenari de convocar-les aviat i evitar problemes a l'equip, aïllar-lo, però dius, això l'ego del Laporta podria suportar ser president sabent que el proper, que ja s'ha elegit el Sandro Rosell, tenir-lo 3 mesos com... Per això no ho fa, perquè aquell eslògan del primer Barça ha quedat molt enrere. Però, en fi, deixem aquest tema perquè, insisteixo, em fa ràbia estar parlant d'eleccions tan aviat, però és que han començat ells la campanya, han donat el tret de sortida. Parlem de Cristiano Ronaldo, ha parlat Sergio Ramos i ha parlat Xavi d'aquesta funció. En principi hauria de ser de 2 partits, però no les tinc totes, que després de recórrer no li deixin en un, Per cert, coses pitjors s'han vist, deixa'm posar la cunya en el tancament de la 5a edició del llibre solidari que fem diversos periodistes de la ciutat comtal. Hem recaptat 48.000 euros que aniran directament a X Fràgil, que és la fundació de Mas Forroll, en memòria del seu fill Àlex. Ja està en marxa la 6a edició, amb un padrí de 6 copes, ja parlarem. Ah, sí? Pep, de no? Ja parlarem. No se sap, Doncs, escolta, han parlat Sergio Ramos i Xavi, que parlava en aquest context que anunciava Bernat Bafalui, de Cristiano Ronaldo i de la seva sanció. Cristiano ha recibido el apoyo del vestuario porque pensamos y creemos, ¿no?, que Cristiano no tiene ninguna intención de agredir. Para mí la jugada es muy clara, ¿no? Quizá no llega a ser agresión por el hecho de que le hacen falta antes. Yo creo que Messi tuvo la suerte de no darle la cara y Cristiano la mala suerte de darle la nariz, ¿no? Però el Leo el conec bé i sé que tenia tota la intenció de seguir jugant, única i exclusivament. La del Cristiano ja no la sé. En ningún momento hay ninguna intención de maldad ni de agredir a un compañero. Roja y los 2 partidos pienso que son justos. Es un poco injusto la sanción. Xavi Rodríguez, mira, cap dit de això ho sentiré de matí i ho he estat donant voltes i és així. És a dir, és com algú que salta un semàfor vermell, si se'l salta i no passa res, no passa res. Però si atropella algú, te'n vas a la presó, ja està, ha pringat, Messi no atropella a nadie. Em sembla vergonyós, i t'ho dic de veritat, això ho anava a dir jo ara. Em sembla vergonyós que utilitzi el Real Madrid a Leo Messi una altra vegada per fotre'l entre les coses. Hombre, Leo Messi, el que mete goles con la mano, el honrado, el que mete goles con la mano. Leo Messi, hay que protegerle, pero Messi tiene mucha cara y se aprovecha de toda la prensa, de toda la campaña que le hace la prensa de Barcelona. Tiene mucha jeta, y no lo digo por Cristiano, porque Cristiano me parece muy bien, 2 partidos, incluso 3. Pero Messi tiene la misma jeta. És un santo, al lado de Cristiano Ronaldo us és un interessen 2 santo. partits perquè ha de jugar el segon contra l'Espanyol. Que le meta 4. A mí Cristiano a lo mejor juega el primero. Si le meten 2 contra l'Espanyol no juega. Mira cómo le ha cambiado la cara. Mira cómo le ha cambiado la cara. A lo mejor juega el primero. 4. Pero a Messi cuando lo hace también. Pero a lo mejor juega el primero contra el Español. Porque el Real Madrid va a apelar. ¿Vale? Y hace 10 años que no nos dan una cautelar, Villarato de nuevo. Sí, os la darán. Una sanción a la carta. Os darán, seguro. Sanción a la carta. Sanción a la carta que el Barcelona le han dado varias veces. Estamos esperando que os cierren el campo todavía. Y al Madrid tanto miedo de ir a Riazor. Y al Madrid tampoco se lo cerraron por pegarle puñetazos a Reina, O sea, es que claro.